les cases fàbrica neixen amb, com una mostra també de la primera de la industrialització catalana, pretenen donar cobertura, no?, i poder tenir en un mateix recinte l'espai de treball i també l'espai residencial pels obrers que venien a treballar, i per tal de conservar l'estructura d'aquest patrimoni, molt del qual hem anat perdent al llarg d'aquests anys per una manca de catalogació, no?, per tal de poder estudiar quin grau de catalogació poden tenir aquestes cases fàbrica, ara hem fet la suspensió de llicència amb aquesta voluntat, insisteixo, de preservar la memòria industrial de la ciutat.